Mireu quines vistes. Som al terrat del Palau Güell, a prop de la Rambla de Barcelona. Un edifici que Eusebi Güell va encarregar al seu amic, l'arquitecte Antoni Gaudí. Designat Patrimoni Mundial per la UNESCO l'any 1984, avui aquest edifici és propietat de la Diputació de Barcelona. Gaudí va projectar una joia de l'arquitectura, jugant amb l'espai i la llum i experimentant la relació entre música i arquitectura. Una casa particular on va fer volar la imaginació. I una prova d'això és aquest terrat. 20 xemeneies, totes elles diferents i distribuïdes com un gran bosc. I al mig, una agulla de 15 metres sobre la cúpula del saló central. Un saló dedicat a la música, perquè Eusebi Güell era també un gran amant de la cultura i un gran mecenes, i va convertir casa seva en un centre cultural. I avui la cultura és molt present en les activitats que es duen a terme en aquest equipament, i la música també. Música que sonarà a continuació. La música ens portarà fins al soterrani, als antics estables del Palau Güell, on s'hi guardaven els carruatges i els cavalls. Un espai amb una sonoritat especial. Abans, però, ens hem aturat aquí, a la sala del piano, per conèixer The Oldians, una formació de 8 músics que fusiona la música jamaicana i el jazz. Javi, què tal? Molt bé, molt contents. Com esteu? Molt bé. Sí? Això de Jamaica i jazz, una combinació quasi psicodèlica. Doncs, tot i que sembli diferent, realment el naixement de la música jamaicana va néixer de la influència dels músics de l'illa, de les zones de la ràdio que els hi arribava de la música americana. Realment, així que la música d'origen dels anys 60 jamaicana té molt de vincle del jazz, tot i que amb el temps s'ha perdut una mica i no ens queda com... Però bueno, per això mateix estem al Sol Dies una mica per reivindicar-ho, perquè no s'oblidi que realment el naixement d'aquestes dues músiques van lligades. Un estil de música que vosaltres descobriu quan teníeu 20 anys, no? Pràcticament tots els integrants de la banda, i que vosaltres l'heu fet evolucionar. Correcte. De fet, nosaltres quan vam començar amb la banda, érem uns, a part de ser uns jokers tots, diguéssim, molt jovenets, no teníem un nivell musical com per desenvolupar l'estil de música que volíem fer. Però bueno, sí que ha passat molt rodatge, tots els músics. Rodatge ja no només d'aprenentatge musical, sinó de vida, no? Perquè en el fons la maduresa i les aptituds són camí recorregut, no? I bueno, realment hem arribat a aquest punt, estem presentant el 7è disco, i aquesta és la fórmula que ens ha mantingut funcionant aquests anys. Podríem dir que esteu en un moment dolç de la vostra vida musical? Correctíssim. Jo penso que el més dolç, directament. Tot i que aquests moments una mica del Covid han fet una mica que la situació de tothom sigui una mica estranya, diguéssim, però a nivell... Vam presentar el 7è disco, com em referia, al març, i tot i que aquesta situació va refrenar tot, ens hem trobat en un moment on tothom està molt content, molt enfocat amb la banda. No som nosaltres per res una banda de fer assajos setmanals, però sí tenim la idiosincràsia que tothom de la banda té el seu referent, té el seu moment Oldian, no? I realment és això. Bueno, molt contents. Així doncs, som uns afortunats d'avui poder escoltar la vostra música. I tant que sí, i nosaltres de compartir-la amb vosaltres. Escolta'm, parlem del nom, The Oldians, perquè crec que és un joc de paraules. Ve a ser, bueno, als anys 60 hi havia moltes bandes que tenien com el gentilici de Kingstonians o feien servir de la població d'on eren, diguéssim. I nosaltres vam dir, doncs agafarem la paraula old d'antic, perquè la música que ens agrada és antiga, dels anys 60 i 70, i aprofitarem aquest gentilici i farem The Oldians. I d'aquí va sortir el nom de la banda. Una mica amb aquestes ganes de reivindicar. Correcte.
Ens deies que heu tret el vostre setè disc. Heu tingut molt poc temps d'ensenyar-lo, aquest disc, no? Perquè us va enganxar aquesta aturada que hem hagut de fer tots. Això mateix. Un disc amb cançons vostres, perquè la majoria de les cançons són vostres, i a més autoeditat, com la resta de discos que heu tret al mercat. Com és això de treballar d'aquesta manera tan artesanal? Perquè crec que us ho feu tot pràcticament vosaltres. Correcte, i amb uns mitjans que moltes vegades no són els millors o els més apropiats. Però realment, jo vaig estudiar so fa bastants anys i avui dia la tecnologia permet que amb uns home studios que no t'has de tenir dedicats molta economia, diguéssim, per dir-ho així, molta inversió, es poden fer treballs molt potents. I, de fet, sí, aquesta és la nostra idiosincràsia, muntar els temes, arreglar-los, fer els papers i després convocar la banda, gravar disco, mesclar... Tot és un procés que, de fet, és com un part. Quan acabes, vale que està igual una mica lleig comparar-ho, però quan acabes tens una sensació de buidor, diguéssim, molt heavy, sí. Un part perquè aneu a buscar l'excel·lència, també. Em deies que busqueu aquesta sonoritat preciosista, no? Que els vostres seguidors gaudeixin de la música que feu. Correctíssim. Malgrat que no ho fem així amb l'estricte tècnic, que ja et deia que moltes vegades amb mitjans molt econòmics hem fet barbaritats, sí que ho fem a l'hora de composar. Nosaltres tenim... La nostra intenció no és tant fer una música ballable, és fer una música bonica. I realment un disco d'Oldians pot agradar més l'estil, més o menys, però segur que no hi ha ningú que no digui que no hi ha molts paratges bonics de música. I és una mica la nostra això, no? Tenir musical landscapes allà, imatges allà musicals del principi de la primera cançó al final. I compteu amb una de les veus més boniques del panorama, també, jazzístic. Tenim la sort de comptar amb la Safi, que no solament està cantant amb nosaltres, sinó que està molt involucrada a nivell composició. Ara portem 3 discos on Safi està amb nosaltres. Al primer àlbum, ella va venir una miqueta més condicionada a les cançons que jo ja tenia pregravades, no per ella. Però amb aquests últims 2 discos sí que hem fet realment unes trobades prèvies a la gravació i realment ha sigut un gust apropar una mica les 2 visions, apropar les cançons a ella. Ella realment és una persona que s'ha integrat i ha elevat, diguéssim, una mica encara aquesta sensació de preciosista que deien, no? Ha enriquit la família d'Oldians. Correctíssim. Escolta'm, què escoltarem? Doncs avui farem 4 cançons, farem un parell de cançons més orientades als tempos mitjans, cançons més suavetes. Nosaltres li diem, pertanyerien a l'estil de rocksteady o reggae, que és una música que es va fer als anys 60, acabant als anys 60 a Jamaica, i era una música que realment ja partia una mica amb aquest concepte del preciosisme, no? Vocal i instrumental. I després farem un parell de cançons que serien de la primera fornada de música jamaicana dels anys 60, que és pròpiament ska, diguéssim, més concepte de banda gran, amb la secció de vents, i seran 4 cançons, 3 d'elles del disco nou que estem presentant, que es diu Roots and Soul Nice and Easy, la primera cançó Feeling High, un rocksteady, però farem l'única cançó que és d'un disco anterior, que és una balada molt bonica, un reggae que es diu Your Smile, i acabarem amb 2 cançons d'aquest últim disco, que es diuen Reaction i Oh What a Day. En un espai màgic. O en un lloc preciós. Les cavallerisses del Palau Güell, on ja heu tingut l'oportunitat de tocar. Confirmo. Vam estar fa un parell d'anys i és un lloc preciós, molt maco, amb una sonoritat espectacular, i realment els Oldians ens brinda de goig portar la nostra música a un lloc com aquest, bàsicament. Javi, doncs moltíssimes gràcies. Al revés, a vosaltres, un plaer. It's time to be what you wanna be, do what you wanna do, baby. I'm going to avoid to think too much and feel me high.
feels like I've got it. Too many years of wasted searches. First I left behind some old secrets. After I spent all my arts of seduction, then I became a wandering soul, totally lost sounds in my downtown road. And now is my time, the moment of truth, and wow, it's been so late to find your smile. So many battles I've been fighting, losing more than I wanted. How many years I've wasted, the time never come back. How many years playing the game of trial and error, but finally it seems like I've got it, and I will not let it go. And wow, it's been so late to find your smile. So many battles I've been fighting, losing more than I wanted. How many years I've wasted, the time never come back. How many years playing the game of trial and error, but finally it seems like I've got it, and I will not let it go. And wow, it's been so late to find your smile. And wow, it's been so late to find your smile. Get up, stand up, baby. We need to burn the floor. The RPC don't know us, but the truth is that we know. Fed up with deceptions, the world's going up in flames. Pain is killing humanity. They sow in distrust. The church battle has started. Time for politicians now. The war is on the Congress, but hunger awaits outside. What comes after action
his reaction. Let them know how you used to do when things have gone too far. Get up, stand up, baby. We need to burn the floor. The RPC known us, but the fact is that we know how. What comes after action is reaction. Let them know how you used to do when things has gone too far. Get up, stand up, baby. We need to burn the ground. RPC known us, but the trust is that we know. Get up, stand up, baby. We need to burn the floor. RPC known us, but it will be finished soon. Oh, what a day, oh, what a day. Running, running, running everywhere. Oh, what a day, oh, what a day. As if the world will arrive till the end. Oh, what a day, oh, what a day. We are all chasing a carrot with no end. Oh, what a day, oh, what a day. This is a perfect rap race, you know, my friend.
so burn